Abans de mirar aquest vídeo és important mirar els altres per entendre millor com funcionen els pronoms febles. Els podeu trobar al catàleg. Després d'explicar el complement directe, ara és el torn del complement indirecte. El complement indirecte és el destinatari del complement directe, és a dir, a qui va dirigit, per qui és. Per exemple, a l'oració «La professora prepara la classe per als alumnes». Sabem que el verb és prepara, el subjecte és la professora, que és qui fa l'acció de preparar. La classe és el complement directe perquè rep l'acció del verb preparar. I per als alumnes és el complement indirecte, és a qui va dirigida aquesta classe. Com podem veure, el complement indirecte, a diferència del directe, sempre porta preposició, que pot ser a o per a. I si volem substituir aquest complement per un pronom, utilitzem li per singular i els pel plural. Per tant, si volem substituir el complement indirecte d'aquesta frase que acabem de veure, direm la professora els prepara la classe, perquè per als alumnes és indirecte i és plural. Segurament molts de vosaltres penseu a mi no em sona tan natural dir els prepara i jo segurament diria els hi prepara. És correcte? És correcte utilitzar els hi, però només en registres col·loquials. Així que si us esteu preparant per un examen oficial, utilitzeu únicament la forma els per substituir un complement indirecte plural. Ara toca a tu substituir els admiradors en aquesta frase. Com ho faries? Escriu als comentaris.